La noia està dormida i trista, vivint un malson. Manolo, ven enseguida. Tenemos que actuar. Obre les portes del teu negoci. Arriben els Manolos. Res no tornarà a ser igual. Desperta! Los Manolos. Busques feina? Los Manolos. Vols vendre el teu pis? Los Manolos. Vols fer conèixer el teu negoci? Los Manolos tenen la solució. Participa. Telèfon 607 63 63 20. Participa a Los Manolos. 607 63 63 20. Los Manolos, molt aviat a Canal Català.